que tots coneixeu jocs d'aquests de mans, tipus la calle 24, Chocolates, 4 minutos. Bueno, i llavors me propos una de 16 jocs, aplicable a qualsevol cançó. El dividirem en dues parts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Fins aquí senzill. Anem a la segona. Segona part. Au ja, ara totes dues juntes i repetides infinitament. I com vos he dit, la cançó la trieu vosaltres.